Tots els objectes que ens envolten han estat dissenyats d'una o una altra manera. Al modelisme industrial de Massana, bàsicament tractem de pensar, dissenyar i modelar per tractar de formalitzar i materialitzar tots aquests objectes que tard o d'hora seran produïts en sèrie. Aprenem a donar forma als objectes, estudiar com es podrien fabricar, fer proves del seu ús i validar els dissenys abans que es puguin produir en sèrie. Gran part del que fem està directament vinculat amb la materialització dels objectes que duem a terme als nostres tallers. El cicle l'aprenem fent. Treballem al taller des del primer dia, ja sigui en un taller convencional com aquest o en un taller digitalitzat, on treballem tècniques i eines digitals. A més, l'escola està equipada de tallers que no són propis de l'especialitat, però que també ens permeten treballar altres tècniques d'altres disciplines que no són la pròpia i que ens permeten conèixer i posar en pràctiques altres mètodes, metodologies i aprenentatges. A l'Escola Massana entenem el modelisme industrial des d'un sentit molt ampli. Intentem estructurar tot l'aprenentatge al voltant de la cultura del projecte i el que és el desenvolupament de les nostres propostes des del principi fins al final, des de partir d'un repte o una idea fins a la concreció resultant. Tractem de fomentar la reflexió i l'esperit crític. Creiem que més enllà d'un ofici ensenyem al nostre alumnat a pensar i a desenvolupar unes habilitats que podran aplicar a qualsevol àmbit de la seva vida futura, ja sigui professional o personal. Bé,